Ràdio Silenci de la Garriga ha fet per primera vegada un estudi d'audiència. Segons les dades recollides, més de 5.705 veïns de la Garriga van sintonitzar Ràdio Silenci el passat mes de maig. És a dir, que un de cada tres veïns del municipi segueix regularment l'emissora municipal de la Garriga. L'enquesta s'ha fet a 324 persones majors de 15 anys i detalla que els oients van sintonitzar l'emissora durant 39 minuts al dia de mitjana. L'estudi també revela que Ràdio Silenci és coneguda per 12.235 persones residents al municipi, un 76,5% de la població. La gran majoria dels oients, gairebé un 87%, escolten l'emissora a través del 107.4 de la FM i el 13% restant ho fan per internet, els dispositius mòbils i la TDT.